Després d'escoltar un tema musical de Crystal Fighters, 11 i 18 del matí, entrem a fer l'entrevista del dia. Avui tenim amb nosaltres a l'alcalde Joan Basaganyàs i el saludem. Joan, bon dia. Bon dia. Bons i plujosos i grisos dies, però ben tornat a l'emissora. Moltes gràcies. Escolta, hem de començar repassant temes de política o d'actualitat també santjustenca, passant, sí o sí, hem de passar per aquesta 44a cursa de cars de coixinets, que també vas assistir i la vas veure. Com ha estat? Com ho has vist? Jo crec que va ser un èxit rotund. Hi havia un cert amor en l'organització de que es punxés a nivell d'inscrits. De fet, fins als últims dies no es va acabar d'animar el ritme d'inscripcions, però finalment es van assolir unes xifres molt semblants a les dels darrers anys, per tant, objectiu complert. I després jo crec que l'organització va estar molt bé. També la gent va poder gaudir d'aquest nou parc que hem fet a Can Freixes, al voltant de la masia de Can Freixes, i la remodelació del carrer Freixa en el seu tram inicial, que també va permetre que els cars es poguessin gaudir d'una manera més esponjada, menys apretats, que també en el context actual doncs, és d'agrair, no? Amb ganes ja que torni aquesta cursa l'any vinent, després d'aquesta parada del 2020, parada obligatòria, com dèiem, per la pandèmia. Crec que en general ha estat una cursa prou gaudida per tots els santjustencs i santjustenques, i sí que és cert que hi ha molta gent, potser nouvinguda al municipi, que també ho ha descobert, no? I són uns actes socials que està bé que la gent nova també descobreixi i s'hi vulgui implicar. Sí, els cars tenen aquesta doble vessant, no? Per un costat serveixen també com a jornada de retrobament de gent nascuda i crescuda a Sant Just, però que per diferents motius ha marxat del nostre poble, i és un dia que molts d'ells aprofiten per tornar a Sant Just, retrobar-se amb els seus amics, dinar familiar, suposo. Alguns es llencen amb els cars. I també perquè gent que ha vingut a viure a Sant Just fa relativament poc, doncs descobreix una jornada que és única. Aquest és producte local, 100%. I d'aquesta manera doncs, també conegui la idiosincràsia del poble, no? Anem a tocar també altres temes. Alcalde, passant, per exemple, per aquest canvi i substitució d'aquests contenidors per fraccions, més o menys a raó d'una fracció per setmana s'han anat canviant els contenidors. Recordem els nous contenidors de moment, no els que porten el xip, sinó els que són de més capacitat, que tenen una obertura diferent i que s'han començat a canviar a la zona de la plana Bellsolets. De quina manera estan en aquest canvi de bateries? No sé si heu tingut alguna aproximació, diguéssim, ciutadana. A veure, jo no et vull enganyar, o sigui, està sent complicat. Com està anant? No vull venir aquí amb un discurs triomfalista perquè estaria mentint-te, i el que intento sempre és ser sincer. Els nous contenidors, com se sap, doncs, recullen amb uns camions que són de càrrega lateral, i aquest nou model de camió el que ha provocat és que tots els contenidors hagin d'estar al costat dret. En alguns casos ja ho estaven, per tant no hi ha hagut cap problema. En d'altres, doncs, com que estaven situats al costat esquerre dels carrers, s'han hagut de desplaçar. Desplaçar contenidors és un tema molt delicat. Tothom vol tenir, sobretot a Sant Just, en un municipi que hem fet una aposta pels contenidors de proximitat, volen tenir els contenidors a prop, però ningú els vol tenir a davant de casa seva. I després, quan es toquen de lloc els contenidors, doncs sempre generen certes controvèrsies que des de l'Ajuntament sempre hem intentat resoldre de cas per cas. Encara en tenim molts que estan pendents d'estudiar, perquè estem parlant de gairebé 200 bateries. No vull pas dir que totes hagin estat problemàtiques, però sí que hi ha una bona colla que han generat un cert rebuig veïnal, i el compromís és que en les properes setmanes anirem analitzant cas a cas i buscar, si s'escau, perquè no sempre és possible, doncs millors emplaçaments. Aquí tenim una triple equació. Una és que volem mantenir el model de proximitat dels contenidors, no volem baixar de la xifra de les 170 bateries, que són els que ens permeten que hi hagi una bateria a menys de 100 metres de qualsevol residència. No volem que aquests nous contenidors, que són més grans que els anteriors, suposin una gran pèrdua d'aparcament,
i també volem, en la mesura del possible, doncs, generar les menors molèsties possible amb els veïns. I ens movem en aquesta triple equació buscant solucions. En alguns casos ho hem aconseguit, en d'altres ens costa més i els deures que tenim per aquestes properes setmanes doncs, és analitzar aquests casos controvertits que encara ens queden per veure si hi trobem una solució. Jo crec que en alguns casos ens en sortirem, en d'altres serà més complicat. Això vol dir que de timing, més o menys, es manté el que s'havia, diguéssim, estipulat a l'inici? Sí, s'està mantenint escrupolosament. Potser hem tingut algun retard algun dia, en part provocat per la meteorologia, que no ens està ajudant massa perquè alguns d'aquests canvis anaven associats a modificacions a l'espai públic i ja saps que quan hi ha mal temps doncs les obres, aquestes actuacions s'endarrereixen, però en tot cas estem mantenint aquest ritme de que cada setmana estan arribant una fracció diferent de contenidors i s'estan col·locant en els diferents barris i carrers i places de Sant Just. Aquesta setmana concretament ja s'estan col·locant els envasos, a Plana, Beissoleig i barri de la Miranda ja els tenen i mica en mica doncs, anirem veient com arriben a la resta de barris del municipi. Carrer Montserrat i Ateneu, que es van canviar els sentits dels carrers, es van intercanviar. Ha estat positiva, diguéssim, la resposta veïnal o l'adaptació veïnal, podríem dir? A veure, quan vam explicar-ho amb els veïns, alguns veïns ens van mostrar les seves reticències, tenien por de que sobretot en horari de primera hora del matí i a les tardes es congestionés el carrer Creu a la seva sortida amb Rambla. El que hem estat comprovant en aquestes primeres setmanes de funcionament és que no s'ha produït tal congestió. Per contra, sí que hem detectat un cert problema amb el gir del camió per Ateneu. Ara haurem de fer una petita actuació de canviar un arbre de lloc, una magnòlia, i d'aquesta manera facilitar el gir del camió. I també haurem de fer alguns ajustos a nivell de places d'aparcament de cotxes, se n'han guanyat 2, però d'aparcament de motos n'hem perdut al voltant de 20, em semblen masses, i hem d'intentar en els propers dies trobar emplaçaments on, si no totes, si guanyar una part d'aquestes places d'aparcament de moto que s'han perdut. Parlant també d'aparcament, ens en fèiem ressò la setmana passada amb Josep Maria Ranyer, regidor d'Urbanisme, que ens comentava, ens explicava, de fet, aquest canvi podríem dir, de model d'aparcament a la via pública, del barri centre en concret, que passem de tenir, podríem dir, zones blanques i blaves a blaves i verdes. Sí, tenim identificats alguns barris de Sant Just, especialment el barri centre, on ve a aparcar molta gent de fora, que treballen fora de Sant Just i venen al centre, aparquen i durant tot el dia s'ocupen places d'aparcament lliure. L'objectiu de la zona verda, que ja ha estat implementada amb bastant d'èxit en altres municipis, doncs el que garanteix o el que permet és que els veïns tinguin més oportunitats de poder aparcar en el seu propi carrer. I també es guanyaran zones blaves, d'aparcament blau, que és rotatori, i que aquesta és una demanda que ens feien els comerciants del barri centre, perquè si bé és veritat que hi ha l'aparcament del Mil·lenari, que no sempre està ple, guanyar places de rotació en l'espai públic entenem que sempre afavoreix l'activitat comercial i el nostre objectiu és reforçar l'activitat comercial, especialment al barri centre, i esperem que aquesta mesura sigui un impuls per aquest sector. Podríem dir també de timing, ens comentava a Josep Maria Ranyer que es començaria a implementar a finals d'any, ara novembre-desembre, per evitar que arribés també, juntament amb la campanya de Nadal, que també és un moment de molta mobilitat, podríem dir, de comerços i a més, també s'arribarà aproximadament a temps, és a dir, al gener del 2021 ja tindrem en funcionament la zona verda? Sí, ja tenim el que costava més de tenir, que són les màquines expenedores, i a partir d'aquí és pintura, és amb 3-4 dies, si el temps acompanya, es pot pintar tota la zona blava i verda, es col·locaran
aquestes màquines expenedores es posarà un cartell que no entren en funcionament fins a la primera setmana, fins passat festes, i per tant l'entrada en funcionament serà immediata. En temes també, crec que he dit Josep Maria Ranyer, regidor d'Urbanisme, és mobilitat, volia corregir-ho, també volíem parlar amb tu, alcalde, aquesta construcció de nous habitatges en la trama que hi ha entre Can Bèlic i l'Institut de Sant Just, una obra d'urbanització, un projecte d'urbanització per part d'una junta de compensació, que és la UA2 Garrofers, que és privada, si no vaig mal encaminada. Sí. Aquest planejament, de fet, estava previst en el PGM de l'any 1976. Aquest planejament va marcar unes taques on es podia edificar a Sant Just. Algunes s'han desenvolupat, altres encara no s'han desenvolupat, i en algun cas, com el famós cas de la Vall, doncs l'Ajuntament va fer un conveni amb els propietaris per reallotjar aquesta edificabilitat. En aquest cas concret, el fet de que hi haguessin molts propietaris amb interessos i situacions diferents, doncs va fer que aquest planejament, malgrat es van fer les feines prèvies de fer un projecte d'urbanització, de fer una reparcel·lació, etc., no es va arribar mai a desenvolupar. Tanmateix, en els darrers anys, diferents promotors més grans van anar adquirint aquests metres quadrats edificables, fins que finalment l'ha acabat comprant pràcticament la gran majoria una sola propietat, i aquesta sí que està en disponibilitat de tirar endavant aquest desenvolupament. Són al voltant de 12.000 metres quadrats i es preveuen, no vol dir que hagin de ser així, es preveuen uns 120 habitatges. Perquè darrere d'aquesta junta de compensació entenc que són propietats, és a dir, propietaris particulars, totalment. Sí, correcte. Propietaris d'aquests terrenys. Sí. A més, vull dir, en aquest cas, com que aquest planejament és anterior al 2007, que és quan es van fer es van crear els nous estàndards a nivell urbanístic, doncs malauradament és un planejament en el que l'Ajuntament rep un 10% d'aprofitament, però en canvi no hi ha obligatorietat al promotor de fer protecció oficial. Aquests planejaments més antics doncs tenien aquestes mancances que no es tenia en compte en aquell moment la necessitat de fer protecció oficial. L'Ajuntament rebrà el 10%, però no hi ha l'obligació per part del propietari privat de fer protecció oficial. Per tant, seran 100% privats. Els que no siguin, el 90% sí. El 90%. El 10% que es queda a l'Ajuntament, doncs evidentment intentarem que no ho siguin. De fet, l'objectiu és poder fer protecció oficial. Els primers passos crec que eren a començar a urbanitzar la via pública, no? És a dir, perquè s'ha de crear un petit nou barri, no? Per entendre's, és a dir, aceres, il·luminació... Hi ha bastantes prèvies, hi ha concretament una línia elèctrica que s'ha de soterrar, també hi ha un col·lector que és el col·lector de la Riera, que s'ha d'ampliar. En definitiva, hi ha infraestructures importants, amb despeses importants a darrere, que són en part les que expliquen que aquest projecte urbanístic no es desenvolupés fins ara, perquè hi havia unes càrregues urbanístiques bastant elevades. És l'edificació jo crec que començarà com a molt d'hora l'any que ve, a finals de l'any que ve. Encara no ens han entrat els projectes d'edificació, per tant no sabem quina tipologia d'habitatges hi haurà, però sí, agradi o no agradi, això ja va a gust de cadascú de nosaltres. Doncs aquesta és una realitat que tindrem d'aquí 2-3 anys en aquesta part del nostre municipi. Sí. Això suposarà perdre aquesta zona de descampat on s'ubica, per exemple, el circ? No, aquesta zona, de fet, una de les càrregues que tenen els promotors és convertir-la en un parc. Aquest és un projecte que ara estem dissenyant. El que passa és que estem anant una mica més lents del que voldríem, perquè, si te'n recordes, en l'anterior ple vam aprovar una suspensió de llicències de la Bòbila, que és una unitat d'actuació que està més amunt, just després passat el pont de Can Pedrosa, que estava en les mateixes circumstàncies que aquesta unitat d'actuació,
i l'edificabilitat que hi havia en aquest sector de la bòbila ara l'hem de recol·locar al voltant d'aquest entorn. I per tant, on finalment s'acabi ubicant aquest sostre, que tenim claríssim que no volem que vagi més enllà del pont de Can Pedrosa, doncs també determinarà una mica quin tipus de parc acabem construint. El més important, sobretot, és on s'acaben col·locant les places d'aparcament necessàries, perquè la realitat és que el complex esportiu de la Bonaigua necessita places d'aparcament i hem d'acabar definint, en funció d'on es col·loca aquesta edificabilitat, en quins llocs es creen aquestes bosses d'aparcament necessàries. I això està fent que el projecte d'urbanització, malgrat tenim una idea avançada del que volem, no l'acabem de detallar a l'espera d'on acabem col·locant aquesta edificabilitat. Anava a dir que sumat a aquests nous veïns, són 120, un centenar de nous pisos de vivendes, sumats a les noves persones que també van arribant a Masllui. Si més o menys les xifres, segons l'IDESCAT, estem al voltant dels 18.600 habitants, no sé si estem una mica més per sobre, són les xifres que veig del 2020, arribarem d'aquí ben poc als 20.000. Això vol dir també molts canvis en el municipi, no? De fet, en el padró municipal ja hem superat la xifra dels 20.000. Ja l'hem superada? Sí. La realitat és que amb el... Això comporta canvis també, no? Sí, passes a ser ciutat i per tant passes a tenir consideració com a tal a nivell de rebre recursos de l'Estat. També tens una sèrie d'obligacions, però també tens més recursos per a finançar-les. El cas és que el planejament de l'any 76, amb tots els desenvolupaments que preveia, doncs la població de Sant Just se situava al voltant dels 25.000 habitants. És veritat que amb el pas dels anys ha anat baixant el nombre de persones que viuen en cada llar. La unitat familiar, el rati de la unitat familiar, doncs és diferent, és molt menor ara que fa 30 anys. Quan jo era petit me'n recordo que la majoria de famílies vivien 3 generacions en una sola llar, i avui en dia ja hi ha moltes famílies que són formades per una sola persona, moltes unitats, moltes llars d'una sola persona o una persona amb monoparentals, no? I això fa que segurament no assolirem aquesta xifra dels 25.000 habitants, però molt probablement ens quedarem al voltant dels 22-23.000 habitants. També hem de tenir en compte que aquí als Garrofers és molt probable, encara no segur, no hem vist encara els projectes dels edificis, però és molt probable que acabin havent-hi menys pisos dels que hi haurien en un barri estàndard. Estem parlant d'un producte de gamma alta amb molts metres quadrats per habitatge. Aquesta era la intenció inicial del promotor. Desconec si en aquestes darreres setmanes ha variat o no, però per tant molt probablement no estaríem parlant de 120 habitatges, sinó que ens mouríem a l'ordre de 60-70. Això sí, habitatges grans d'un cert nivell, sí. Clar, en tot cas serien unes 120-130 persones, calculant a l'alça que van un parell de persones per cada habitatge, no? Més o menys en aquesta nova zona, fent un càlcul aproximat. Avui en dia la unitat familiar a Catalunya se situa al voltant dels 2,1 persones. El que sí que no tinc la bola de vidre, desconec en aquest barri concret si el perfil de família que ens vindrà és famílies nombroses o persones soles amb diners que volen viure amb molt espai. Això sí que ho desconec. Sí, poden pagar. Alcalde, per anar acabant, ens volíem fer també ressò d'una de les notícies que també ens en vam fer ressò la setmana passada, i és que vam parlar amb el regidor no adscrit, amb Quico Ferrer. Ens va explicar, entre d'altres temes que vam repassar amb ell, que la seva intenció cap a aquestes noves, les properes eleccions municipals del 2023, que encara queda una mica, buscava liderar i unificar la convergència de Sant Just. No sé si és un tema que internament o d'alguna manera s'us ha informat, comunicat, o us heu fet ressò d'aquesta intencionalitat política de Quico Ferrer. Jo sé que en Quico Ferrer és una persona que se sent orfe d'aquest espai que havia encarnat històricament Convergència i Unió.
però a partir d'aquí jo quins moviments faci a partir d'ara ho desconec i jo sempre sóc molt respectuós amb el que fan els altres partits o candidats. Aquesta és una decisió que a mi no em compet en absolut i per tant doncs, no tinc massa res a dir. Al final cadascú escull a quines marques vol anar, que els partits tenen els seus processos d'elecció dels seus candidats i per part meva només dir màxim respecte amb en Quico Ferrer i amb tots els altres candidats que hi puguin haver-hi. Queden una mica lluny encara les eleccions municipals, amb això acabem del 2023, però sembla que hi ha molts partits que també ja estan en carrera, podríem dir, electoral, diguéssim, doncs, per arribar, entre altres també Quico Ferrer ens explicava que volia arribar a l'alcaldia. Això no sé si realment et preocupa, en certa manera, com a alcalde. Home, les eleccions... Primer jo he de ser escollit com a candidat. Aquesta és una decisió que ha de prendre el meu partit. A mi em faria il·lusió, però primer la meva voluntat ha de ser ratificada pels òrgans corresponents i jo sempre estic a disposició del que determini el partit. Un cop veiem els candidats, doncs, o els projectes que es presenten, doncs ja tindrem temps de discutir i no sé, jo l'únic que espero és que les eleccions siguin en clau de propostes, d'alternatives i que intentem fugir d'aquestes disputes més enfangades que veiem massa sovint. No? Jo, pel tarannà de la gent que conec a Sant Just, d'aquests que han estat en política en els darrers anys o els que han manifestat la seva voluntat d'aspirar a l'alcaldia, veig bons talents, puc estar d'acord o no amb ells, però veig bons talents i el que espero és això, que les properes eleccions els santjustencs i santjustenques doncs, puguin escoltar propostes alternatives i que escollin la millor. Tenim encara un llarg recorregut fins a la primavera del 2023. Sí, però és veritat que un any i mig passa ràpid i abans de poder anar a unes eleccions ha de fer feina prèvia. No és tan fàcil trobar gent amb perfils potents, copsar una mica quines són les inquietuds de la ciutadania, transformar-les en projectes que siguin factibles. És veritat que requereix un cert temps i per tant és normal que qui més qui menys, aquells que volen aspirar a l'alcaldia o entrar al consistori, doncs hagin de començar a bellugar-se, és normal. Alcalde, hem de deixar aquí l'entrevista. Gràcies una vegada més per passar per aquí per l'emissora, que tinguis bona setmana i fins la propera vegada, que serà el pròxim mes de desembre. Un plaer.